Hola, bona tarda a tothom. Avui us portem un problema que ens estem trobant bastant freqüentment dins de WordPress, que són els hackejos, o més que hackejos i filtracions, que són els que surten per la televisió, són les infiltracions, infectació. D'alguna manera el que fan és posar brossa en la teva pàgina web. En aquest cas hem creat una pàgina web en un entorn segur, és la nostra pàgina web de Volcanic, però com podeu veure he canviat el domini, ara és hackedweb.volcanicvalley.com. Quin és el problema que ens hem trobat? Que a través de Google, ja pot ser Google Analytics, ja pot ser a vegades el propi servei de hosting de la vostra web que us avisi, o d'alguna manera o altra te n'assabentes que tens una URL sospitosa. En aquest cas nostre ens va arribar una URL molt estranya, que us ensenyo a continuació, que era CMS Casino Dinero Real Perú. Òbviament, Casino i el nostre negoci no tenen res a veure, es van saltar les alarmes. El que us comentava, per exemple, aquí, com podeu veure les nostres pàgines, dintre d'aquesta pàgina hackedweb.volcanicvalley.com, en aquest cas ens indica que estem en el llenguatge anglès, i Work With Us. Com sé que és una pàgina? A la secció de pàgines trobareu totes les pàgines que heu anat creant vosaltres, i finalment aquí tenim el Work With Us, que és la pàgina que estàvem veient, que seria aquesta. Per tant, al rebre la URL de Sino Dinero Real Perú, sabíem que no era una pàgina creada per nosaltres, sabíem que CMS no és cap dels idiomes que tenim ni res, per tant, /CMS ens fa pensar que pugui ser un directori inserit dintre de l'arrel del nostre projecte, del nostre web. Per tant, accedim per FTP al nostre servidor, aquest és el nostre servidor, aquí a la carpeta web tenim tot el que seria el WordPress que estàvem veient fins ara, i aquí, sorpresa, tenim la carpeta CMS. Si la despleguem, veurem que CMS, primera, nosaltres no l'hem inserit. Per què ho sabem? Perquè sabem com és l'estructura de WordPress, tenim un model de WordPress verge, diguéssim, aquí, i veiem que en la seva estructura no té cap carpeta que es digui CMS. Això ens ha de fer sospitar, per tant, ja implica que nosaltres hem hagut de crear una carpeta CMS i no ho hem fet. I per altra banda, veiem que aquest CMS sí que té l'estructura de WordPress, és a dir, en la nostra arrel, en la nostra carpeta web, tenim un WordPress, i dintre hi ha un altre WordPress inserit dintre de la carpeta CMS, que té els seus directoris wp-admin, content, includes i tots els que són necessaris. A més, si venim a l'wp-config, que és el fitxer de configuració mare de tots els WordPress, i veiem que a la URL ja ens indica que la seva arrel, la seva URL és /CMS. Per tant, quan nosaltres estàvem marcant Hacked Web o Volcanic Internet, o en aquest cas, com que he fet una còpia, doncs s'ha vist el Volcanic Internet, en /CMS s'activava aquest WordPress en canvi del nostre, que era aquest dels casinos. La solució immediata és anar a la carpeta CMS, no és un tema que vegim nosaltres ni amb el nostre web, per tant li diem adeu. Com us indica aquí el programa, podeu estar utilitzant FileZilla, en aquest cas estem utilitzant CyberDuck, està borrant la carpeta. Quan s'acabi de borrar, veureu que si volem accedir a la URL que abans ens ensenyava la pàgina web de casinos, ja no hi serà i ens sortirà el web que tenim configurat com a pàgina que quan no troba cap altra pàgina. Per exemple, ens tornem a venir aquí a la pàgina web, recarreguem la pàgina i efectivament no ens surt. Això ens indica que aquella pàgina estava dintre d'aquest WordPress que estava dintre del nostre WordPress d'aquesta pàgina web de Volcanic. A vegades les infeccions no són tan netes de netejar. En aquest cas ja heu vist que simplement hem eliminat una carpeta perquè era tot el WordPress i el problema ha desaparegut. El problema, ara anirem a l'arrel. Si vinguéssim aquí en el dashboard de WordPress i anéssim a pàgines, aquí ens apareixerien tot de pàgines de casino, saps com, amb temes que no tenen res a veure amb el que nosaltres treballem o amb el context o univers de la nostra pàgina web. Llavors la pregunta evident és, i això qui ho ha fet, no? Qui ha entrat i qui ha penjat aquest WordPress dintre dels nostres WordPress? Llavors venim a la llista d'usuaris, els usuaris que tenen accés a la pàgina web, i veiem que tots els usuaris ens sonen, excepte dos. Excepte aquest, per exemple, Active User no té,
no té cap correu, no ens sona, no sabem qui és, aquest usuari el considerem bastant sospitós, i aquest VP Core Polianitzia 2022, aquest correu electrònic i normalment aquest domini rambler.ru és bastant famós per ser utilitzat per fer malware i per tant també l'eliminarem. No és cap company ni ha sigut cap company de l'empresa, per tant aquests dos usuaris els hi diem adeu i els suprimirem. Altres maneres potser més tècniques seria accedir a la base de dades directament de WordPress. En el nostre cas és hackWeb.volcanicvalley.com/bbdd o pot ser /qualsevol endpoint que us doni accés al phpMyAdmin i vindríeu aquí a VP Users i aquí veuríeu a l'VP Core i l'Active User, els dos usuaris que ja hem borrat, i li posaríeu delete i delete i s'esborren. Com podeu veure també les pàgines que comentàvem abans, no? I no la trobeu en el directori de pàgines, és a dir, veniu aquí a pàgines, com us he comentat ara, i dieu, doncs no surten, aquí no ho veig. Doncs podria ser que haguéssiu de venir aquí a la base de dades, a VP Posts, aquestes són les pàgines. La meva recomanació és que cada usuari té una ID, i llavors veureu la ID dels usuaris aquests sospitosos, i aquí a Post Author, aquí els ordeneu de més gran a més petit, us sortiran Post Author 1711, que serà la ID de l'usuari Active User o VP Core que veiem abans. Ara ja hem vist quin era el problema, hem vist com ho podem borrar, hem vist com han accedit o amb quins usuaris, però la pregunta és clara, com ho han pogut fer? Doncs en el nostre cas parlem sempre de prevenció. La prevenció és clau. En WordPress el millor és mantenir-se el més actualitzat possible millor. Molt sovint es generen actualitzacions que aporten molta seguretat i aquí, com podeu veure, tenim una versió 6.09 de WordPress. Actualment s'està utilitzant la 6.5.5. Recomanació: actualitza el core de WordPress, o sigui, l'estructura bàsica de WordPress. Què més podem actualitzar? Tots els plugins. Aquí fixeu-vos, és a tauler, actualitzacions. Primer podeu actualitzar el WordPress, després actualitzeu les extensions, totes les que pugueu. Com podeu veure aquí hi ha un bon llistat per actualitzar. També és molt recomanable actualitzar els temes i fins ara hem vist com s'actualitza de manera manual, per tant anem a veure com ho fem de manera automàtica. Tornem a accedir per FTP al nostre web, els arxius que tenim hospedats en servidor. Anem aquí a wp-config, que serà, com hem dit abans, la configuració mare del nostre WordPress, i aquí podem inserir un script o una funció que actualitzarà WordPress de manera automàtica. Aquí a la línia després de la 79, o en qualsevol cas abans del That's All Stop Editing, podem posar la línia define wp auto update core at true. Això ens farà que cada vegada que hi hagi una actualització del core de WordPress, és a dir, cada vegada que hauríem de venir aquí al botó blau i actualitzar la versió de WordPress, ho faci de manera automàtica. Li podem posar true, que seria ho actualitza sigui el que sigui, sigui la versió que sigui. Li podem posar minor. Minor ens actualitzarà, en aquest cas són 6.09, ens ho actualitzaria a la 6.5.5 perquè és dintre de la versió 6 de WordPress. Però quan treguin la versió 7 no ens l'actualitzarà. O li podríem posar false. I per tant no s'actualitzaria mai i sempre ens quedaríem amb la versió de WordPress que tenim. Si ho posem en false seria la manera estàndard, la manera en què ja estava, no caldria definir-ho. Per tant, el més interessant en el nostre cas és posar-ho en true, que actualitzi passi el que passi. Hem guardat, ara hem vist com actualitzaríem el WordPress, l'estructura de WordPress Core, però hi havia molts plugins que també necessiten anar-se instal·lant les actualitzacions de manera recurrent. Com ho fem nosaltres? Doncs també ho tenim automatitzat. Instal·lem Code Snippets, és un plugin o una extensió. També hi ha una que es diu WP Code,
que també serveix pel mateix. Aleshores ens surt aquí en el dashboard, snippets. Li posaríem aquí add new, en el nostre cas el tenim aquí ja posat. Add new, si no l'heu generat ja, per generar-lo de nou, jo com l'he generat abans doncs ja el tenia guardat, i aquí li estic dient updateja, actualitza els plugins i actualitza els temes de manera automàtica, cert, o sigui, true. Per tant, ho farà de manera automàtica, tant temes com plugins. I aquí li estic dient cada vegada que actualitzis o el core de WordPress o un plugin o un tema, envia'm un correu electrònic avisant-me a aquest compte de correu electrònic. I ja ho tenim tot actualitzat, ja és tot molt segur, però direu, molt bé, han entrat, per tant, el més segur és que ja tingui alguns arxius que estan infectats o que estan corruptes. Per tant, em queda alguna manera de saber a través de quins arxius o com ho han fet per accedir al meu web, i aquí és on ens trobem amb una eina molt important, tant per protegir-nos de cara al futur com per analitzar i netejar el web que tenim fins ara. Hem instal·lat una extensió que es diu WordFence, aquí la teniu seleccionada. El que és recomanable és que vingueu a fer aquí un scan. Aquesta extensió necessitarà que us instal·leu una llicència, és gratuïta, molt recomanable, i feu un Start New Scan. El deixo corrent i en breus us explico què ens hem trobat. Doncs l'escan ja ha acabat. Aquí ens fa una llista de tots els arxius que ha trobat que podrien ser maliciosos o recomanacions de seguretat. És a dir, ell agafa WordPress Core estàndard i el compara amb el que tenim en el nostre servidor i ens diu, mira, aquest arxiu és diferent o aquest arxiu és nou. Els que són diferents normalment els senyala amb repair, és a dir, treu tot el codi que pugui ser maliciós, i ell aquí ens ha indicat on era que pot ser maliciós. El més recomanable és fer-li cas i reparar l'arxiu en qüestió. A vegades, quan no és repair, és que és un arxiu nou, un arxiu que ell no sap, no té un patró sobre el que comparar. En aquest cas, per exemple, li diem en aquest ensenya'ns i veiem que és un tipus d'arxiu on aquí genera uns anchors, és estrany, no ens sona familiar. Nosaltres, perquè ja ho hem vist, ja sabem de què es tracta, és un selector d'arxius i de scripts per pujar. Això no ho hem fet nosaltres i per tant li diem aquí delete file. Ell anirà netejant els arxius i en aquest cas estàvem també actualitzant mentre estava fent l'escan i ens ha donat problemes, però aquest és el funcionament de WordFence. Coses recomanables, molt recomanables, fer una còpia de seguretat abans. Ja l'hauríem d'haver fet al principi de començar tot el procés de neteja, però també és molt recomanable fer-ho mentre estem fent aquesta neteja amb el WordFence de manera natural, manual. Ja que si eliminem algun arxiu que no ens sona familiar, però que sí que era important, i podem trencar la web, i això seria bastant crític. I llavors sempre amb una còpia de seguretat sempre podem tornar enrere i tornaríem a començar. Altres extensions per la seguretat importants. Mira, hem instal·lat aquesta, a veure si la trobem, Really Simple SSL. Aquesta la trobem aquí, a veure, configuració, SSL i seguretat. Anem a configuració, enduriment. Enduriment, en anglès hardening, és tot allò que podem fer per previndre atacs, és a dir, perquè el nostre sistema o la nostra web s'endureixi respecte a agents externs que vulguin penetrar-hi. Ens posem aquí a enduriment bàsic i cliquem que sí a totes les opcions. Atenció, si tenim algun usuari que es diu admin, aquesta opció la desactivarem. En el nostre cas ja hem vist abans que no tenim cap usuari admin, per tant la deixem activada. Posem desa i continuar. Desa, aquí ens indica s'ha de desar la configuració i això seria tot una neteja bàsica del que podria ser un WordPress que ja han entrat i que ens han omplert amb codi i amb arxius brossa.
de manera bastant sense tocar codi, de manera que podeu fer-ho a través del dashboard de WordPress i d'aquesta manera, sobretot mantenint-lo actualitzat, fent còpies de seguretat, si pot ser diàries, mantenir-les en el servidor i fora el servidor, ja que si han entrat en aquesta pàgina web és probable que també estiguin surfejant el servidor al seu gust, i posar-los el més difícil possible en general, però sobretot mantenir-vos actualitzats. I una última recomanació abans de marxar del tot, que me n'oblidava: si teniu el web hostatjat a un servidor Apache, si és Nginx ho haureu de fer d'alguna altra manera, a través de l'nginx.conf o algun fitxer concret d'Nginx. En el cas d'Apache, la majoria, sempre que hagueu comprat un servei de hosting per WordPress, podeu generar dintre de la carpeta web un arxiu que es digui .htaccess, access en anglès. Aquests són els fitxers que modifiquen el comportament del servidor Apache. De nou, només servidors Apache. Podeu posar un htaccess a qualsevol carpeta i modificarà el comportament del servidor sempre que vagi a buscar arxius dintre d'aquella carpeta. Per tant, el nostre servidor és aquesta arrel, entra dins de web i el primer que fa és llegir htaccess. Aquest fitxer htaccess, si l'obrim, veiem que té una sèrie d'ordres i aquí li podem posar com volem que actuï davant de certs paràmetres. Si el creeu de nou serà en blanc. Per internet podeu trobar molts fitxers, models de com fer un htaccess per limitar accessos i així. Crec que el nostre el tenim compartit. En qualsevol cas, si teniu un htaccess que ja està escrit com aquest o un htaccess nou, el que podeu fer és fer un htaccess que filtri l'accés a pàgines concretes de configuració del PHP, que protegeixi o que impedeixi l'accés a l'vpconfig.php, que era el fitxer que ja hem parlat abans, que és la configuració de tot el WordPress, que no permeti instal·lar fitxers, una sèrie de comportaments que tu els pots limitar, i d'aquesta manera el que estàs fent és que la persona que vulgui entrar encara ho tingui més difícil. Aquesta és una manera molt bàsica però molt bona de protegir el vostre accés al servidor, així que no us oblideu de generar un .htaccess. Això seria tot per avui i esperem que us hagi interessat la càpsula. Moltes gràcies!